Les agressions en la manifestació del 9 d'octubre de 2017 marquen un abans i un després en l'actuació violenta de l'ultradreta valenciana. 28 persones han sigut acusades i el judici se celebrarà molt prompte. Però el passat violent de l'extrema dreta valenciana és molt llarg i es remunta als primers anys de la transició política espanyola. La violència de la manifestació d'octubre és una vergonya històrica que patim, els valencians. En el programa d'avui destacarem alguns dels més sonats, com les bombes als domicilis dels intel·lectuals Joan Fuster i Sánchez Guarner, o del polític Josep Lluís Albinyana, a finals de la dècada dels 70. En cap d'estos atemptats es van detindre responsables. Per què? Es van investigar a fons per part de la policia de l'època? Si hi havia proves, no les van trobar, o no les van buscar. A Sánchez Guarner el que van enviar és un paquet explosiu que no va esclatar, però que, evidentment, això va tindre molt de ressò. La culminació d'aquesta escalada de violència pot ser quan li passa la bomba a Fuster. Sí que hi va haver detencions en el cas de Guillem Agulló, el jove antifeixista assassinat a Montanejos l'any 1993 per part d'un grup d'extrema dreta. Dels 5 acusats, només se'n va condemnar un, Pedro Cuevas, perquè es va considerar una baralla entre xavals. Hauria sigut diferent si s'haguera tingut en compte la motivació ideològica? El judici va ser una autèntica estafa. A Guillem el mataren per les seues idees. Tenien ja la predisposició de criminalitzar a Guillem per ser com era. És una sentència discutible, que crec que és criticable. Jo crec que ara seria una cosa diferent. Si avui es jutjara, seria exactament igual que fa 28 anys. Serien absolts igual. L'assassí de Guillem Agulló, Pedro Cuevas, va ser encausat de nou en el juí de l'operació Panzer per associació il·lícita i tinença d'armes. Després va ser absolt i indemnitzat perquè la Guàrdia Civil va destruir l'arsenal d'armes. Hi va haver irregularitats en aquest procés? Se'ls acusava de, una, possessió d'armes il·legals, i dos, se'ls acusava també de diversos actes, de diverses accions violentes, atacs a persones immigrants. Sense indicis concrets, se van acordar intervencions telefòniques per a veure què es trobava. I això no és admissible jurídicament. Abans de la celebració de la vista, la majoria de les armes van ser destruïdes. I van reclamar que se'ls indemnitzés per aquestes armes il·legals. I se'ls va indemnitzar. Entre la gent que va ser alliberada estava l'assassí de Guillem Agulló, Pedro Cuevas. Entre les coses que va demanar que li tornaren va ser precisament una navalla trencada, que tenia molt valor sentimental per a ell, segurament per alguna història, per el que va passar al 93 en Montanejos. No? També analitzarem altres casos més actuals, com el boicot a l'acte d'homenatge a Estellers a Burjassot o la concentració contra l'islam d'Espanya 2000, celebrada a València el desembre passat. L'ultradreta sempre ha triat el mateix tipus d'objectius a qui dirigir els seus atacs. Van començar a dir no mos fareu catalans, traïdors, hijos de puta, i d'ahir van passar a les amenaces, no? I van dir que on estaven els amics de Guillem Agulló i que íbamos a acabar com Guillem Agulló. L'extrema dreta sempre necessita un enemic. I en el segle XXI l'extrema dreta ha triat a les persones musulmanes. Avui fem zoom sobre l'historial judicial de la ultradreta valenciana. Les agressions del 9 d'octubre de 2017 seran jutjades molt prompte. És el cas amb major quantitat d'acusats vinculats amb l'ultradreta dels últims anys. 28 persones estan acusades d'impedir el dret de manifestació i d'agredir periodistes i assistents. Aquestes agressions formen part de la llarga llista d'actes violents de l'extrema dreta valenciana que la premsa ha recollit en els últims 50 anys i en la que figuren morts, agressions, amenaces, atacs a seus locals i monuments, atemptats amb explosius, incendis i boicots d'actes. La dreta i delinqüència és el mateix. Sempre han estat delinquint durant la dictadura, durant la transició i durant la democràcia. És inherent. Extrema dreta i el seu discurs i tal és un discurs violent des del minut 1.
Precisament per això, per les seues accions violentes, hi ha qui a dia d'avui, per motius de seguretat, no vol donar la cara. És el cas de la portaveu del col·lectiu antifeixista del País Valencià. És que la llista no és que siga llarga, és que ja és descarada, vull dir-te. És que l'extrema dreta porta cometent agressions, tot tipus d'agressions, des d'incendis, a pallisses, a assassinats, al País Valencià, en total impunitat. El País Valencià ha estat especialment violenta des de la mort del dictador. Tenim clar que no va acabar un món i va començar un altre. Això de passar d'una dictadura a un sistema democràtic donava por a la dreta, temia perdre el seu poder, o que se produguera un revanxisme social i, evidentment, tenien que fer qualsevol cosa per a incomodar el procés democràtic que s'alçava. L'altra dreta, al País Valencià, aproximadament des del que és la transició democràtica, amb l'intent d'intentar aturar qualsevol procés d'avançament en l'autogovern i també pel fantasma que sempre hem vist de les relacions entre el País Valencià i Catalunya, especialment la vessant més espanyolista i més blavera. I va ser pues, una cacera constant contra tot aquello que representava o representava l'avanç democràtic. L'extrema dreta, diguem-ne que ha practicat al País Valencià un terrorisme de baixa intensitat. Per dir-ho d'aquesta manera. Ha sigut una cosa que s'ha donat al llarg dels anys. La dreta sempre ha estat organitzada i armada. Unes vegades és una violència de carrer i altres són accions armades. Juliol de 1976 s'esclata una bomba a l'estadi del Llevant Unió Esportiva la nit abans de la Trobada dels Pobles, un festival cultural per la llibertat i autonomia dels pobles d'Espanya. L'ultradretà José Luis Roberto Navarro va ser detingut pels fets. Van detindre José Luis Roberto perquè la policia, la brigada d'informació, sospitava de Roberto perquè tots coneixien que Roberto era un personatge molt habitual en aquest tipus de mogudes, sempre tenia vincles de tot tipus. El fet és que se l'emportaren, l'interrogaren i el deixaven marxar. I punt. Si hi havia proves, no les van trobar o no les van buscar. El cas és que al final han passat ja més de 40 anys d'això. Qui és José Luis Roberto, també conegut pel malnom del Cojo? És líder d'Espanya 2000, partit polític espanyol d'ideologia ultradretana i xenòfoba. Propietari de l'empresa Levantina de Seguridad. I també propietari del despatx d'advocats Roberto i Salazar, amb més de 30 advocats en plantilla. Precisament, Manuel Salazar va ser el defensor d'un dels acusats del Frente Antisistema per fabricació i venda d'armes en el cas Panzer. L'única condemna que té José Luis Roberto és per presentar un testimoni fals en un juí per un accident de trànsit. Roberto és un destacat membre de l'extrema dreta, d'una organització que cada vegada té menys recolzament social, que evidentment va estar marcat durant més de 40 anys en vincles amb accions violentes, però en cap d'aquestes accions va ser processat, ni imputat, ni tan sols condemnat, evidentment. És com el Goldfinger, no?, de les pel·lícules, no? Tot el món sap que està, però pràcticament ja és irrelevant. Avui per avui, Espanya 2000 és José Luis Roberto i quatre amics. Diguem que la impunitat i les contínues agressions se segueixen produint perquè no n'hi ha ningú que es pare peus als feixistes. El feixisme al País Valencià està organitzat i darrere té persones amb molt de poder. Si totes no estem en contra del monstre de l'odi del feixisme, és impossible que s'acabi les agressions, la impunitat, ni res del que fa aquesta gent. Avui en dia, l'extrema dreta valenciana és una minoria social, però molt activa. Es tracta d'un grup reduït de fanàtics que fan molt de soroll a través de les seues accions, com entre moltes altres, la concentració que va organitzar José Luis Roberto davant la casa de Mònica Oltra. Va ser el 18 d'octubre de 2017, dies després de les agressions del 9 d'octubre. Estamos aquí en la casa de nuestra amiga Oltra de Compromís,
poniéndole un poquito de música española, ¿no?, para decirle que estamos en España. Per este fet, quatre membres d'Espanya 2000 foren acusats d'un delicte lleu d'amenaces, coaccions i falta de respecte a l'autoritat i foren absolts pel jutjat d'instrucció de Llíria. Es va absoldre fonamentalment perquè es va considerar que estava dins de la llibertat d'expressió i del dret a la crítica. És històric ja l'obsessió que té Roberto amb Mònica Oltra. Jo diria que inclús paranoic, no? Perquè en les seues xarxes socials és permanent. No? Mònica! Mònica! Una qüestió és la crítica política sobre la gestió i tal, i l'altra és un enconament que brutal, personal. La casa de alguien es sagrada, donde tú vives con tu familia y vives con tus hijos. Nadie tiene derecho, nadie debería tener derecho a presentarse allí, a hacer o a decir nada. Tan o más deleznable que lo ocurrido en casa de Mónica Oltra me parece, por ejemplo, el escrache que sufrió Esteban González Pons. Esteban González Pons en Valencia, en su casa de Valencia, le patearon la puerta de su vivienda con sus hijos dentro. El terme escratxe és nou, però no el concepte. Al llarg del temps, els polítics valencians d'esquerres han patit l'assetjament de l'ultradreta a les seues cases. Sí, sí, l'escratxe l'inventaren nosaltres, com a víctimes. En 1979, Josep Lluís Albinyana, el president del Consell de Forces Polítiques del País Valencià, la futura Generalitat, va rebre un paquet bomba en sa casa. Albinyana és un referent del valencianisme polític i jutge de professió que ha accedit a ser entrevistat per Zoom. El 27 d'abril havia convocat des de la presidència un sopar en intel·lectuals valencians, Fuster, Estellers, i me van advertir cap a les 11 de la nit, 11 i quart, que tenia un avís de la policia que havia trobat un artefacte explosiu a ma casa, als 11 i quart. Suspengui el sopar i me n'aní corrents, i encara arribi a temps de veure-lo. I em van contar que un cambrer del restaurant que havia en el baix havia advertit com uns xicons que baixaven d'un Seat 600 pues deixava una borsa d'ordures negra, de plàstic, allà al portal de la casa. I la policia em va ensenyar el contingut de la borsa, que era un tub de plom que deien que tenia pólvora a dins, enganxat a uns fils en un rellonge, que estava connectat, una mena de despertador, a les 12 en punt. Eren les 12 menys 8 minuts, recorden el tema. La ultradreta tenia com a objectiu el socialista Albinyana per raons polítiques. Les raons per les que me posaren la bomba eren òbvies. Com tots els escratxes que vaig tindre que patir, volien, com sempre vol l'extrema dreta, que els demés no fem el que volem fer. O sigui, traten de... Allò de la calle és mia, que dia el senyor Fraga, el que sí que volien era fer-me por, intimidar-me, com els centenars d'anònims que vaig rebre, inclús alguns adreçats als meus fills, en una escala meua, era el tema, i com els escratxes que tenia que patir. La meva impressió personal al veure aquell artefacte va ser renunciar a la política. Pensé que jo no podia en manera alguna, treballar en algo que haguera pogut perjudicar a una gent innocent per la meua interacció. Claro, això va ser un sentiment purament de sentiment. Després, pues, uno racionalitza i se dona compte que té que continuar i tens que fer el que deus de fer. La policia no va identificar ni detindre els responsables d'este atemptat. Jo vaig denunciar lo de la bomba i les amenaces i tot això, i no sé ni com quedar. Mai he sigut cridat, mai m'han oferit les accions, mai m'han reclamat per a ser testimoni d'una hipotètica causa contra un desconegut o conegut. I per ahir la meva opinió és que n'hi ha una certa o una evident inèrcia de defensar l'estatu quo en el que mos situa a les víctimes, la doble victimització, de no sol patir l'agressió, sinó damunt ser desqualificats per l'administració de justícia que ens devia d'emparar. Albinyana no va ser l'únic que va patir atacs amb explosius.
Joan Fuster, un dels intel·lectuals claus en el nacionalisme valencià i un dels escriptors contemporanis més destacats, ja n'havia viscut, i en el seu cas sí que van esclatar. La culminació d'esta escalada de violència pot ser quan li posa la bomba a Fuster, sentir en el cotxe que li havia posat una bomba, i immediatament tenia a casa a Fuster. I encara vaig poder verificar, visualitzar els efectes de la bomba. La bomba havia estallat, havia trencat la finestra cap a l'interior i havia destrossat l'estanteria. I la bomba ja ha causat quatre huelles, quatre urpes, que era, simbolitzaven també. I dic, bueno, és massa el tema. Ara m'he ric, però en aquell moment m'he quedat, dic, bueno, això té una estranya casualitat. L'atemptat contra Fuster mai el va reivindicar ningú i no hi hagué detencions. Precisament, poques setmanes després d'este atemptat, es va produir el de Sánchez Guarner, lingüista i historiador autor de la llengua dels valencians. Va ser el 4 de desembre de 1978, quatre dies abans del referèndum per aprovar la Constitució. A Sánchez Guarner el que van enviar és un paquet explosiu que no va replegar ell, que va replegar una empleada de sa casa, que no va esclatar, però que evidentment això va tindre molt de ressò i, òbviament, Sánchez Guarner va rebre la solidaritat, no solament a nivell de l'estat espanyol, sinó de tota Europa, inclús del món, de Nacions Unides. Jo venia a casa de Sánchez més tard, quan la van descobrir, estava plena de deixebles i d'amics, també, en fi, estaven molt alterada la família, perquè, clar, Sánchez, qui el coneix, era un home molt pacífic. La por. Evidentment, hi havia una intimidació que arribava més enllà de lo que es confessava. Arran de l'atemptat, la brigada d'informació li va ficar un inspector a Sánchez Guarner perquè investigara el cas i controlara el seu entorn perquè no li passara res. No va investigar res. I jo crec que es va dedicar només que a prendre nota de lo que feia el professor Sánchez Guarner i els seus contactes. No va haver cap investigació de l'acció, i això està més que acreditat. Sánchez Guarner moriria pocs anys després, en 1981. Camí al soterrar, la seva família va haver de contemplar una última pintada on es podia llegir «Per fi has caigut». Lo de Sánchez Guarner és d'una villania gran. Recorde la villania que es li va dir un tipo de que era ell que havia enviat la seva bomba. Que el mateix Sánchez havia enviat la seva bomba. Això ho va dir Pasqual Martín Villalba, un fundador del GAP. Què és el GAP? Són les sigles de Grup d'Acció Valencianista, entitat a favor de la secessió lingüística del valencià respecte del català. Un dels seus presidents més coneguts ha sigut Juan García Santandreu, antic falangista i expresident de Coalició Valenciana. En la revista del GAP del 25 aniversari van reivindicar delictes passats, com per exemple l'artefacte explosiu a Sánchez Guarner i un boicot a un dels actes de Joan Fuster. El jove Guillem Agulló va ser assassinat per un neonazi l'11 d'abril de 1993 a Montanejos. El seu cas va ser tan impactant que 28 anys després de la seva mort continua sent un símbol de la lluita contra el feixisme. Estes proclames s'escoltaren una vegada més el 9 d'octubre de 2017. De fet, no han parat de ser utilitzades des de 1993, quan Guillem Agulló va ser assassinat per un neonazi. Quan escoltem el crit de on estan no se ven els amics de Guillem, a mi personalment el que em fa pensar és que ells estan ahí, ells segueixen, ells estan orgullosos d'haver assassinat a Guillem, que ja són molts anys d'aguantar, eh? D'aguantar el Guillem Jodete, el Guillem mort i ben mort, totes aquestes coses. I caure i tornar a renaixer, vint d'un oasi, un desert i un verger, illes de pobles entre tarongers, vint del que ensenya... Encara que no han eixit les coses com ells haveren volgut, perquè en lloc de fer-nos callar,
cada vegada som més veus els que cridem que contra el feixisme. Jo me trobo a gust quan diuen Guillem Agulló ni oblidi ni perdó i la lluita continua. Me trobo a gust perquè és la meva manera d'entendre que n'hi ha que continuar tots els dies lluitant, tots els dies lluitant contra el feixisme, el racisme, la intolerància, la xenofòbia, tot. Però un món millor. I els altres, com se senten orgullosos d'haver matat a Guillem, continuen dient Guillem, jódete. Per què no intervé la justícia a l'hora de tindre aquesta gent? No tenen ningú interès en acabar en aquest crit d'intolerància, no? Per primera volta en la història... El cas va ser jutjat per l'Audiència Provincial de Castelló en un ambient de molta tensió. D'esta manera contava Canal 9 l'inici del juí. L'expectació despertada pel cas i la gran afluència de testimonis ha obligat a habilitar el Saló d'Actes de Bancaixa. Cap a les 11 del matí, els 5 acusats arribaven a la seu de Bancaixa, en el saló de la qual es durà a terme la vista per la mort del jove de Burjassot, Guillem Agulló. Mentre al carrer, centenars de manifestants corejaven crits antifeixistes davant la intensa vigilància policial. En aquella època va ser molt dura per a nosaltres i el judici va ser, al final, conforme anava desenvolupant-se, una autèntica estafa. Per fi, amb una hora i mitja de retard, s'iniciava la vista oral. A la sessió també han estat presents els familiars de Guillem Agulló. Anàvem amb esperança, pensant, perquè la mateixa ignorància que teníem d'aquests casos i de com podia actuar la justícia, ens feia anar esperançats que anava a aclarir-se, de que sabríem el per què havien anat a per Guillem. Nosaltres deixarem d'anar quan es donarem compte per a on estàvem disposats a dur tant el tribunal com les defenses l'assassinat de Guillem. No ha habido ni hay ninguna víctima, ni amigos de nadie que tenga color, raza o religión incluso distinta de las que pertenecen a las partes. Luego, ¿dónde está el racismo y el antirracismo en el asunto de Montanejos? La actitud dels seus advocats i dels seus representants i de certs sectors de la premsa que els donaven suport va ser acusatòria, convertint a la víctima en quasi culpable, en una mala persona que quasi que s'ho mereixia. Què va passar al juí de Guillem Agulló? Bé, el que va passar al juí de Guillem Agulló des del minut 1 és que ja se sentia certa hostilitat ja des dels tribunals i també des dels mitjans de comunicació vinculats aleshores a l'extrema dreta. No? El diari Les Províncies va ser un exemple de la complicitat en els agressors, no? En aquest moment. No? Tinguérem la sensació de que et juzgaven més al nostre fill que els acusats, evidentment. Entre altres coses, perquè els abogats de la defensa eren d'una qualitat professional molt gran i tenien ja la predisposició de criminalitzar a Guillem per ser com era, com si ser antiracista i antifeixista fos un delicte. Han volgut sempre criminalitzar-lo d'alguna manera per a dir que per les seues actituds se li matava. Ha quedado acreditado también que el skin de Burjassot, apodo por el que se conocía la víctima, era un joven violento vinculado a grupos extremistas. El tracte que donava el tribunal als assassins era vergonyós. Els tractava en contempel. Era una cosa que no s'ho podíem creure. Si algú alçava la veu per allà darrere, desalojarem la sala. Quan els altres allí davant podien dir el que volien, riures, pegar males mirades, de tot. Va ser un escàndal, un escàndal. Va ser incomprensible, vergonyós. Jo no m'ho podia esperar en la vida. Com si estigueren jutjant-lo a d'ell. Però si els assassins eren els que estaven allí asseguts, no era Guillem. Guillem estava mort. Només faltava que algú haguera dit que ell mateixa s'havera clavat el punyal. Fins i tot algun abogat, no sé si era el Morató, el de Cuevas, que cabia la possibilitat de que ell mateixa s'havera mort, s'havera clavat el gabinet. Entonces saqué una navaja que llevaba para defenderme, les repetí que nos dejaran en paz, que se fueran. No me hicieron caso, Guillem se abalanzó encima de mí y
fue entonces cuando se clavó el cuchillo. Esos agresores de Guillem Agulló, no sé si pertanyien a algún grup, a alguna organització. Òbviament, estem parlant d'elements de l'extrema dreta. Les cròniques de la seva època i els advocats del cas es van atribuir una vinculació, o no, si no a tots, a alguns d'ells, a Acció Radical, i que l'assassí de Guillem també formava part de l'entorn dels jomos d'aquesta època, dels ultres del València Club de Futbol. L'assassinat de Guillem i el posterior juí d'este crim va marcar la societat del moment, però també l'actual. Tant és així que l'any 2020 el cas va arribar a les pantalles. La pel·lícula La mort de Guillem va ser estrenada de manera simultània en Apunt, TV3 i TV3 amb molt bona resposta de l'audiència, que evidencia que el tema continua interessant i preocupant. Hi ha un moment en el procés judicial que nosaltres repleguem i conforma una seqüència que a molta gent li impacta dins de la pel·lícula, que és en el que es fa cantar a una de les amigues de Guillem Agulló el Cara al Sol. Era una de les amigues de Guillem. En el moment dels fets, ella només tenia 16 anys, era una nena. Varen declarar que quan el varen apunyalar, després se n'anaren cantant el Cara al Sol i en la mà estesa. Per a demostrar que estaven mentint, li digueren a Anna, a una de les amigues, que si era veritat que ella sabia quin era el Cara al Sol, i ella digué que sí, i pues cante'l. Necesitamos saber que la testigo escuchó lo que dijo que escuchó. Denegada. Prosiga, señorita. ¿Qué? Això és humiliant. Vamos. Que ella, tremolosa perquè estava supernerviosa, ella va cantar, el va tararejar el Cara al Sol, i els 5 individus darrere d'ella, però a 1 metre de distància, riguent-se de com ella estava cantant del Cara al Sol, li ho varen fer passar molt mal. Efectivament, la van obligar a cantar-ho perquè el tribunal tinguera clar que el que estava dient era cert, no? Com si no coneguera tot el món com és el Cara al Sol després de molts anys de dictadura i que tot el món coneix això més que les cançons de Julio Iglesias, no? El tribunal va acceptar humillar a la víctima. I molta gent, quan ha vist aquesta seqüència, quan veu aquesta xavala cantant, tararejant el Cara al Sol, ens pregunten: això forma part de la ficció, de la pel·lícula? Desgraciadament, no forma part de la ficció. I això és el nivell al qual va intentar la justícia aborronar, avergonyir, condenar, senyalar, riures, fins i tot diria, de les víctimes. Durant el rodatge de la pel·lícula van patir l'assetjament de l'extrema dreta. De fet, la pintada nazi que figura en la cinta és autèntica. L'equip se la va trobar a la casa on es rodava la pel·lícula i va decidir incorporar-la. I el tercer dia de rodatge, quan arriba l'equip a la casa, es troba la façana sencera d'aquesta casa en una pintada nazi. Una pintada amenaçant, en el que ens recorda que ells estan allí i que saben el que fem. En aquest moment va ser un xoc per la seguretat de l'equip, un xoc perquè no sabíem si podia anar a més. La pel·lícula va voler fer una fidel recreació del juí fins al punt de demanar el mateix model de toga que s'utilitzava en l'època. Nosaltres, com en tantes altres pel·lícules, demanem, per exemple, en aquest cas, al Col·legi d'Advocats de València, les togues que els actors duran en el judici de la pel·lícula, i en un moment determinat se'ls telefona per a dir-los com volen aparèixer en els agraïments, com tantes altres pel·lícules, en els agraïments finals de la pel·lícula. Li passen en un alt càrrec de la direcció del Col·legi d'Advocats i li diu: no, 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 és que no volem aparèixer perquè jo era una de les advocades dels que van ser els botxins de Guillem Agulló i no vull que el Col·legi d'Advocats aparega en aquesta pel·lícula. El tribunal va dictar sentència al maig de 1996. D'esta manera n'informava Canal 9.
El tribunal ha considerat en contra del criteri del fiscal i de les acusacions que els fets no són constitutius d'un delicte d'assassinat, sinó d'homicidi. Els magistrats creuen que Guillem Agulló sí que va tindre l'oportunitat de defensar-se de l'atac i per això la condemna que imposa a Pedro Cuevas, l'autor material de la mort, és de 14 anys de reclusió. Els altres quatre processats, que segons les acusacions van agredir Agulló i el van subjectar perquè no fugira, han quedat absolts perquè no sabien, diu la sentència, que el seu amic Pedro Cuevas tinguera intenció de matar. No contempla que darrere de Guillem hi ha una trama feixista organitzada. Busca l'assassí, i en aquest cas és claríssim. Ja no busquen ni els cinc que varen rodejar a Guillem, el varen apallissar i el varen assassinar, i els amics no tingueren possibilitat d'entrar en el rogle on el tenien acorralat. Ha sentenciat el que li va pegar a la navallada. No es va fer justícia als tribunals, però el temps ens ha donat la raó i ha posat a cadascú en el seu lloc. Que ara ens dona exactament igual el que digueren en la sentència. Ara tots sabem que a Guillem el mataren per les seues idees. Va ser un assassinat polític. Això ho tenim tots clar. El que no vulga veure-ho és perquè no vol. Per a vostè, el crim de Guillem Agulló va ser un crim ideològic? Evidentment. Va ser un assassinat polític i executat per membres de l'extrema dreta carregant-se a un referent de la joventut antifeixista independentista valenciana dels anys 90. Perquè Guillem era un referent. Era un referent, clar que era un referent. Estava molt acreditat, els vincles entre els agressors i les víctimes. I, evidentment, pues, això va ser un crim polític. La sentència del cas de Guillem Agulló té elements de contradicció importants perquè no desconeix els elements ideològics que n'hi havia en el cas ni que es va produir una agressió unilateral cap a Guillem Agulló, que li va causar la mort. Això queda reflectit en elements de la sentència, però no en la decisió final, d'alguna manera. I jo sí que penso que ahir sí que hi ha sesgos de minimització de l'actuació d'un grup d'extrema dreta. De fet, se reconeix que una de les persones que estaven en el grup de la persona condenada va alçar el braç en actitud feixista. Va passar quan jo portava una setmana a la carrera fiscal, porto 28 anys. Aleshores, ningú parlava de delictes d'odi, allò de la ideologia era una cosa que semblava encara molt difícil de pensar. L'assassinat del nostre fill no va ser considerat un delicte ideològic i no ho entenem. No ho entenem. A Guillem el mataren per les seues idees. És una sentència discutible, que crec que és criticable, i jo crec que d'alguna manera l'època dels anys 90 en la que es dicta també és important. Jo crec que la percepció que es podia tindre en aquell temps, no?, del que era l'extrema dreta, no és l'actual, on hi ha una major sensibilitat ciutadana. Jo crec que ara seria una cosa diferent, no? Si avui es jutjara, seria exactament igual que fa 28 anys. I serien absolts igual. No. Vull dir, és més important pensar que tenen una frontissa de defensa en els tribunals que una llei de delicte d'odi puga condenar-los. Jo crec que el mateix aparat jurídic, els defensarà fins al final. La justícia sempre ha de ser part de la solució. Quan la justícia és part del problema, tenim un problema. I jo vull pensar, perquè és la meva tasca i perquè si no, no estaria així, que estem formant part de la solució. L'extrema dreta disfruta de tota la impunitat. De fet, avui en dia, quan hi ha alguna agressió feixista cap a alguna entitat o algun particular o algo, no cal esperar-se al judici, sabem que els van absoldre. No cal esperar-se, ho sabem d'entrada. Que els denuncien, tarden un parell d'anys, a lo millor, per el judici, però sempre el resultat sempre és el mateix. L'únic condemnat per l'assassinat de Guillem Agulló va ser Pedro Cuevas, que va ser sentenciat a 14 anys en primera instància i a 16 després del recurs al Tribunal Suprem, però finalment només en va complir 4. El mateix Pedro Cuevas seria encausat en el juí de l'Operació Panzer uns anys després.
se ratifica la nostra posició quan apareix l'operació Panzer, que troben el Cuevas una altra vegada en una organització criminal que no és criminal perquè ho determina un jutge, perquè no està tipificat com a delicte tindre fer apologia del nazisme. Què és l'operació Panzer? Bé, l'operació Panzer és la denominació que li va donar una unitat especial de la Guàrdia Civil en l'administració d'una organització armada especialitzada a la venda d'armes de membres de l'extrema dreta, en el que estaven implicats també membres de l'exèrcit i vigilants de seguretat, en aquest cas de l'empresa Levantina de Seguretat. L'empresa de José Luis Roberto. L'empresa José Luis Roberto. Pistoles, revòlvers, escopetes, repetidores, bolígrafs, pistola, una ballesta, navalles, katanes, destrals, punxs americans i fins i tot un llançagranades 190 procedent de l'exèrcit espanyol van ser incautades per la Guàrdia Civil l'any 2005. Aquesta operació es va portar avant l'any 2003 dintre d'una operació més ampla que va ordenar el Ministeri d'Interior durant el govern de José María Aznar i que es va continuar durant el govern de Rodríguez Zapatero contra organitzacions nazis en recomanació d'una decisió de la Unió Europea i de l'OSCE en la persecució d'organitzacions criminals d'ideologia nacionalsocialista que operaven en Europa. A Espanya van desarticular el grup anomenat Blood and Honor i el dels Hammer Skin, que tenien vinculació amb el grup valencià del FAS, el Frente Antisistema. Blood and Honor, organització criminal europea i legalitzada en tota Europa, que només que faltava la d'Espanya. Hammer Skin, l'altra organització més violenta d'Europa i dels Estats Units, i legalitzada en Europa, i que va ser precisament el preludi de la investigació contra Panzer. De què se'ls acusa? Se'ls acusa d'associació il·lícita, tinença d'armes, venda d'armes il·legals, prohibides, i mitjançant la utilització de xarxes socials i també la utilització i l'adquisició d'armes inutilitzades. Se'ls acusava d'una possessió d'armes il·legals, és a dir, no és legal posseir, per exemple, un bazooka, i dos, se'ls acusava també de diversos actes, de diverses accions violentes, atacs a persones immigrants i d'atacs a seus locals de determinades organitzacions. És a dir, se'ls acusava d'actuació violenta. Acció Cultural del País Valencià es va presentar com a acusació popular en el juí de l'operació Panzer. Toni Gisbert és el secretari d'esta associació. El cas Panzer és un cas molt greu. La nostra organització, Acció Cultural del País Valencià, que és una associació cultural, havia estat víctima durant molts anys d'atacs a béns propis, és a dir, a locals, i també a persones que eren membres de l'associació. Per tant, nosaltres fem el que hem de fer, que és per interès propi, perquè potencialment som víctimes, però també per compromís amb els valors de la democràcia, actuar en defensa del bé comú, que és el del dret de tota persona i organització a expressar lliurement i en condicions de llibertat la seva idea, la seva opinió, a reunir-se, a manifestar-se, en definitiva, a exercir el que és la democràcia. Durant el juí es van presentar com a prova les escoltes telefòniques fetes als acusats per part de la Guàrdia Civil i aprovades pel jutjat d'instrucció de Carlet. En elles es deien coses com «Queremos punquis, nosotros queremos moritos». Yo me llevo un pincho, voy a hacer pupa. Sabes que no voy a pegarles dos guantazos. No, no, hay que ir y darles bien. Està parlant vostè d'unes gravacions telefòniques. Què s'escoltaven, aquestes gravacions? Va descobrir que existia una estructura, que estàvem parlant d'una organització jerarquitzada, amb líders, amb responsables intermediaris i demés, i que tenien una planificació de portar endavant coses, accions, al carrer, a persecució, donar pallisses, a pallissar, i sobretot també, doncs això, van descobrir que entre els membres n'hi havia militars, gent armada, amb accessos a armament, i que era molt perillosa, potencialment perillosa. Les escoltes telefòniques no foren admeses pel tribunal perquè va considerar que no hi havia indicis suficients per autoritzar-les. Per acordar-se una intervenció telefònica, tenen que hi haure indicis de que s'està cometent un delicte i els indicis tenen que afectar també a persones concretes. I el tribunal considera que la investigació del cas Panzer va ser prospectiva. És a dir, que sense indicis concrets se van acordar intervencions telefòniques per a veure què es trobava. I això no és admissible jurídicament.
no es pot punxar un telèfon per a veure si es troba algun delicte a través de meres sospites. En canvi, la jutgessa d'instrucció va entendre que les pàgines web utilitzades per organitzacions espanyoles, on es difonia ideologia nacionalsocialista i on es fomentava la captació de nous membres, a més d'oferir la possibilitat d'obtindre armes prohibides, eren prova suficient per a permetre-les. Però el magistrat que va jutjar el cas va redactar això sobre el tema dels webs. És obvi que existeixen eixes pàgines, com tantes altres de tipus i ideologia diferents. Si això és el que ha obtingut la investigació en 2 anys, no pot ser qualificat més que de paupèrrim i ridícul. Les proves telefòniques, pel seu fons, eren molt clares, no? Però el que es discutia era la manera d'estar fetes, no? Són un límit al dret de la intimitat. Aleshores, la manera de regular els límits a drets fonamentals cada vegada poden canviar, no? I la doctrina del Tribunal Constitucional, aleshores, era molt més estricta que quan es varen fer. Avui tenim una doctrina jurisprudencial molt consolidada de com es pot fer una intervenció telefònica, de com es poden punxar els telèfons, però en els anys 90, en els anys 2000, això encara s'estava conformant. Per tant, les proves obtingudes arran d'aquestes escoltes quedaren anul·lades. Es diu la doctrina del árbol de raïces envenenades. No? És una doctrina que el que diu que és que quan la prova és il·lícita inicialment, acaba contaminant totes les proves que s'obtenen amb posterioritat. Les armes tampoc pogueren ser mostrades durant el juí perquè la Guàrdia Civil les va destruir abans. Eren 40 o 50 armes diferents i demés, i tot això pues, tenia que estar present durant la celebració de la vista. Però curiosament i sorprenentment, abans de la celebració de la vista, la majoria de les armes van ser destruïdes. Va decidir que havia que destruir-les. Ningú s'explica per què. Òbviament, jo crec que la percepció social hauria sigut molt diferent si enmig de la sala estiguera una taula amb tot l'armament que va ser incautat a l'organització. El tribunal va absoldre els acusats de tots els càrrecs. Entre la gent que va ser alliberada estava l'assassí de Guillem Agulló, Pedro Cuevas, estava també gent amb antecedents penals per violència i per tràfic d'armes, i hi havia inclús també un militar que després va ser jutjat i condemnat per agressió sexual i violació de la seva parella, vull dir, lo mejor de cada casa. Estos reclamaren una indemnització que compensara la destrucció del seu arsenal. Com vas a indemnitzar a un feixista amb antecedents penals per la possessió per armes il·legals, que eren il·legals? És que és absolutament demencial. És a dir, així és la justícia espanyola, absolutament demencial. Per exemple, a Horts, al militar, li van indemnitzar la destrucció de les armes en poc més de 17.000 euros. El cas de Pedro Cuevas, entre les coses que va demanar que li tornaren, va ser precisament, sorprenentment, pues una navalla trencada, que tenia molt valor sentimental per a ell, segurament per alguna història, per el que va passar al 93 en Montanejos. No? Repassem l'historial de Pedro Cuevas. En 1996 s'ingressa en presó, on estarà 4 anys per l'assassinat de Guillem Agulló, i en 2004 queda en llibertat condicional. Un any després, en 2005, és detingut per fabricació i venda d'armes, i en 2014 l'absolen. Però abans, en 2007, es presenta a les eleccions municipals per Aliança Nacional a Xiva. El cas Panzer té moltes similituds amb un altre anterior, el cas Armageddon. En els primers mesos de l'any 2000, en plena campanya electoral, la Brigada Provincial d'Informació de la Policia va realitzar una investigació sobre grups que perseguien subvertir el règim democràtic, ja que s'havien produït diversos atacs a seus polítiques. La policia va fer unes escoltes telefòniques que van derivar en diversos registres on es van incautar armes i propaganda nazi. 18 persones van ser detingudes i per a elles la fiscalia demanava penes de fins a 5 anys de presó per delictes d'associació il·lícita i tinença d'armes prohibides. I curiosament, pues, va ser el mateix jutge de la mateixa sala, la sala quarta, que va deixar en llibertat també a una banda anterior, en el cas Armageddon. També membres d'extrema dreta, també van ser uns 18 detinguts, nazis,
que els que se va imputar els atemptats contra els seus de partits polítics, Esquerra Unida, Comissions Obreres... El cas Armagedón es tracta d'un grup bruscle neonazi en el qual va fer atacs a diverses seus de partits polítics i que finalment tot va quedar en res. És un dels casos en els quals il·lustra que aquesta espècie de terrorisme de baixa intensitat, o de suposat terrorisme de baixa intensitat, d'assalts, d'agressions o d'aquestes tipus d'accions, al final queden impunes. Altra coincidència entre el cas Panzer i l'Armageddon és que en els dos es realitzaren escoltes telefòniques. De nou, ens trobem que un jutjat d'instrucció les autoritza, però en el juí es desestimen i això deriva en l'absolució dels acusats. La sentència del cas Armagedón és absolutòria perquè el tribunal considera que les principals proves obtingudes parteixen d'una intervenció telefònica que no té elements indiciaris suficients per acordar-se. Del que se'ls acusava no era de delicte d'odi ni de cap delicte semblant, sinó d'associació il·lícita i de tenència il·lícita d'armes. No? I aleshores són delictes que hi ha prova o no hi ha prova. No? L'associació il·lícita en particular és un delicte molt difícil de provar si no hi ha una organització molt clara. Van resultar absolts perquè, segons el tribunal, no es va poder provar que els acusats foren els autors dels incendis. Que la sentència d'Armagedón també n'hi ha uns comentaris una mica durs, per no utilitzar una altra expressió, del jutge front de la policia, no? Que va dir que no tenien proves suficients, que això era... En fi, no hem de valorar. La sentència és pública, se pot consultar. A la sentència es pot llegir això. Tot el que s'ha portat a este tribunal és una simple sospita policial elevada a la categoria d'acusació que no ha tingut en el ple el més mínim suport probatori. Però, evidentment, no va deixar en bon lloc a ningú. O sigui, no era una crítica professional, sinó inclús en algun punt s'excedia en els comentaris respecte al comportament. Un altre episodi de l'historial judicial de l'ultradreta va ser l'originat al maig de 2013, quan militants del grup d'Acció Valencianista boicotejaren a Burjassot un acte en homenatge del poeta valencià Vicent Andrés Estellés. Un grup de persones que havien estat durant tot l'acte es va alçar amb una pancarta i va començar a increpar, a insultar, tant al president de l'acadèmia com a mi. No? Van començar a dir no mos fareu catalans, traïdors, hijos de puta, i d'ahí van passar a les amenaces. No? I van dir que on estaven els amics de Guillem Agulló i que íbamos a acabar com Guillem Agulló. Afortunadament, el regidor de policia havia identificat alguns personatges que són persones que ja eren conegudes en el poble perquè havien participat en altres aldarulls i havia avisat la policia local, que també havia avisat la policia nacional perquè intervinguera el més ràpidament possible per poder fer que allò no passara més. No? I quan van entrar els policies van continuar cridant i es negaren a abandonar la sala en un primer moment. És el mateix que constituïs... Una Catalunya! No ha sigut l'únic acte cultural que ha boicotejat el GAP. A Sueca actuaren d'esta manera durant la presentació d'un llibre al casal Jaume I l'any 2007. I eixe mateix any rebentaren d'esta manera el Festival de Cinema en Valencià celebrat a Picassent. El jutjat penal número 17 de València va absoldre els 11 acusats de boicotejar l'homenatge al poeta Vicent Andrés Estellés a Burjassot. El jutge del penal va considerar que no hi havia proves suficients per a determinar que persones concretes havien pogut proferir amenaces o havien pogut fer alguna acció violenta que haguera alterat l'ordre. Com la policia intervé ràpidament i impedeix la violència, doncs no se sanciona al grup que l'havia estat provocant, no? I que estava provocant violència verbal i fent amenaces de mort. Per a condenar se tenia que determinar no qui estava en el boicot, que en si no és un acte delictiu, és un acte que pot ser reprochable, que pot ser censurable. A mi em sembla intolerable, no?, que es pugui rompre en un acte d'homenatge a un poeta de la rellevància de Vicent Andrés Estellés,
però el que jutjava ahir no era totes les paraules que es varen dir, sinó únicament les amenaces i si hi havia hagut algun tipus d'alteració de l'ordre per part de persones concretes. Encara que els fets es produïren en 2013, no és fins l'any 2021 quan ix la sentència. Varen donar un conjunt de circumstàncies adverses, no? Fins i tot la pandèmia, no? Perquè es va retrasar el judici més d'un any per la pandèmia, i tot este termini de temps perjudica a la justícia i afavorís al culpable. Una de les coses més sorprenents del procés va ser que tardaren 8 anys en fer el judici i, en canvi, la sentència es va redactar la mateixa vesprada, no? Per tant, sembla que una bona part d'aquest treball estava fet a priori, no? En fi, la veritat és que són una cosa més, no, de les qüestions inexplicables de com funciona la justícia espanyola. L'Audiència Provincial confirma la sentència d'absolució pels delictes de desordre públic, amenaces i de l'agreujament d'odi, i encara que reconeix el de coaccions, este últim ja ha prescrit. Sí que hi havia base per a una condemna, però l'Audiència ha entès que no. Ara bé, cal aclarir algunes coses. L'Audiència no diu que no hi ha delicte, ja que podia haver un delicte lleu que està prescrit. Com ha passat tant de temps, això ja ha caducat, ha prescrit, no? Per tant, ens trobem en una justícia que és lenta i que, precisament per culpa d'aquesta lentitud, acaba absolent a persones que són reconegudament culpables. El tribunal considera que no hi ha una greu pertorbació de l'ordre públic perquè valora les proves. Estem parlant de proves testificals de coses que passaren a l'any 2013, que es jutgen a l'any 2021. No hi havia gravacions, depenia del testimoni de persones que no sempre recordaven totes les coses que havien passat. L'absolució dels acusats, en este cas, és un punt més de la cadena d'impunitats de què gaudix l'extrema dreta al País Valencià, no? Un dels casos judicials més actuals amb l'ultradreta com a protagonista és el de la concentració contra l'islam que Espanya 2000 va convocar el desembre passat en ple centre de València. L'islam és invasor, és contrari a nostres valors i a nostra cultura. Eso supone un peligro a medio o largo plazo, más a medio. L'ONG València Acull va denunciar l'acte a la Fiscalia per racista i xenòfob. El 18 de diciembre del año pasado recibimos varias llamadas a València Acoge denunciando un grupo de ultraderechistas de España 2000 haciendo una burda parodia de unas chicas saltando a la comba y se alternaban con otro grupo de chicas, de mujeres con burkas. Que llegue a cuanto más gente mejor. Es importante que la gente se conciencie de lo que significa que el Islam crezca en nuestra sociedad. Y ellos decían que eso era lo que iba a pasar en la sociedad dentro de unos años, cuando ya la invasión islámica se hubiera producido. Las intervenciones que tuvo su líder, José Luis Roberto. Una sociedad musulmana, en gran parte, una sociedad que no respeta los derechos de la democracia. Hicieron comentarios diciendo que el Islam amenaza a nuestra identidad y a la seguridad de todos nosotros. Sois la frase no al Islam, sembla que incita a l'odi de una manera suficient, i més quan la performance estaven fent burla, no? O fent menyspreu de l'Islam. En una perfecta invasió que de aquí a 30 anys nos hará ver cuáles son las consecuencias. La pérdida de nuestra identidad y la pérdida de nuestra seguridad. Per a que la Fiscalia d'Odi i la Fiscalia de València entenguera que hi havia delicte d'odi i posara la denúncia al jutjat. Bueno, ahí están las feministas, borreguetas, el día que lleven burka. Entonces me alegraré cuando lleven burka. Nos consta que hubo alguna persona que avisó a la policía para que interveniera y detuviera ese acto por ser manifiestamente racista y xenófobo. Y la policía no actuó contra la gente de España 2000, sino contra esta persona que denunció y le propuso una sanción por desobediencia a la autoridad. Es un poco inexplicable y nosotros pedimos que se investigue la actuación policial en este caso.
El jutjat a dies d'ara ens hem assabentat, no? Fa no res, que ha arxivat sense més tràmit, però això no és ferm. Aquesta resolució no és ferma i jo, la meva intenció és recórrer-la. Nosotros lo que tenemos temor es que estos casos queden en la impunidad. Ara mateix s'acaba d'absoldre a no sé quin grup nazi que va celebrar en València un acte contra l'islam. Però això se pot creure, que sigui llibertat d'expressió? Enarbolar la bandera contra una religió? I parodiar els musulmans en la que està caient? Això és una greu responsabilitat. Irresponsabilitat, millor dit, del juzgat que absolta aquest tiparraco. Una societat jove que implantarà nous problemes de seguretat en totes les ciutats i en tots els barris. La islamofòbia avui dia és el nou antisemitisme. Fins ara, l'extrema dreta havia sigut i continua sent profundament antisemita. L'odi als jueus, i avui dia està repetint el mateix patró, les mateixes estratègies, el mateix discurs contra les persones musulmanes, perquè considera que no formen part d'Occident. No se pot utilitzar la creu gramada dels nazis perquè això és nazisme. No se pot negar l'Holocausto perquè això és nazisme. No se pot atacar a l'islam perquè això és nazisme. I això ho ha dit el Tribunal de Nuremberg, un tribunal internacional, fa 40 anys. I així ens agarrem encara la legitimació democràtica per a juzgar això. Per l'amor de Déu. Això és allargar la transició 40 anys més. L'extrema dreta sempre necessita un boc expiatori, sempre necessita un enemic identificable a qui culpar de tots els mals i que servisca precisament de boc expiatori. I en el segle XXI l'extrema dreta ha triat a les persones musulmanes. Uno puede odiar, porque odiar no es un delito, pero lo que no puede hacer es incitar al odio a los demás. Y eso tiene que ser penado, porque si no lo es, del odio se pasa a las acciones, y de las acciones se pasa a la confrontación i a la violència. Com la que va patir un jove a València el passat 1 de maig. Els presumptes agressors venien de la manifestació convocada per Espanya 2000 pel Dia del Treballador, a la qual apenas havien assistit 50 persones. Quan es trobaren amb el xic, li pegaren sense més un brutal colp al cap. Un d'ells el va amenaçar amb una navalla dient-li que si volia li la clavava. Era Vicente Casinos, conegut com a nazi del Cabanyal. ¿Vosotros sabéis dónde está el bar? Espera un momento, Vicente. Viene Policía Nacional, viene Policía Nacional y te puedes ir. Viene Policía... ¡Ey! Viene Policía Nacional y te puedes ir, ¿vale? No, qué miedo tenéis con la navaja, tío. Pues sí. ¿Cómo la saco ahora? Vicente... Antes has amenazado a mi amigo cuando estaba en el suelo. Soy totalmente incapaz de pinchar a ninguno. Vale, no te me acerques con ninguno. Yo te creo, yo te creo. A ninguno. Vente aquí. Vicente... Yo no voy todos los días por ahí matando gente, a nadie. Yo no estoy fichado. ¿Entiendes que te llevas la navaja por ahí? Te lo digo porque estoy a la navaja a mí, porque estoy amenazado de muerte por la extrema derecha, por la extrema izquierda. Estes imatges foren registrades pels amics de la víctima, que retingueren l'agressor fins que hi va arribar la policia. La víctima ha presentat una denúncia davant la Fiscalia de Delictes d'Odi de València i la policia ha realitzat 3 detencions per aquesta agressió. Està clar que l'agressió existeix, hi ha unes lesions, i el delicte d'odi, de principi, sembla que també, encara que és pronte per a determinar el que s'ha fet, però sí que s'han obert diligències per la Fiscalia, per la secció d'odi de la Fiscalia. El juí per les agressions del 9 d'octubre de 2017 és la següent cita judicial amb acusats relacionats amb l'ultradreta. Els entrevistats per Zoom ens fan una valoració final sobre l'historial judicial de l'extrema dreta valenciana. Els atemptats contra seus de partits, contra persones, els atemptats, per exemple, contra escriptors com Sánchez Guarner, o els atemptats de Joan Fuster, en cap moment s'han investigat. I si s'han investigat, s'han tancat ràpidament. L'extrema dreta ha gaudit de certa impunitat judicial al País Valencià. Això no vol dir que no has gastat mai condemnada, sinó que han hagut condemnes. El que fa és que en aquestes condemnes i en aquests procediments han hagut de vegades irregularitats o no s'han investigat fins al fons d'alguns aspectes foscs. En l'àmbit de l'actuació contra les bandes violentes d'extrema dreta, pràcticament no n'hi ha recursos organitzats, ni n'hi ha un treball suficientment especialitzat.
I això és el que acaba generant aquesta percepció d'impunitat. És obvi que en els poders fàctics, les forces armades, els cossos de seguretat, el poder judicial, n'hi ha tendenciositat i n'hi ha una gran facilitat per culpabilitzar a uns i permetre que actuen uns altres. El moviment de l'extrema dreta es potència. Es potència perquè ja ve recolzat des de les mateixes institucions. Ja tenen una legitimació pública, ja tenen una opinió tan vàlida com la dels altres, com la dels esquerres, per dir-ho d'alguna forma. I ja ve el lío, ja ve el desastre, ja ve el desgavell. La justícia és independiente i abrir el debate o asomar la más mínima sombra sobre si alguien, por su ideología, por sus ideas, puede tener un trato diferente ante la justicia, me parece gravísimo. La impunitat de l'extrema dreta, sí, ha causat molt de dolor i molta desesperació perquè no ha hagut una assumpció per part de les institucions i dels responsables polítics de que hi havia un problema. Hi ha una permissivitat absoluta en l'exhibició de la violència verbal, en l'exhibició dels intents sistemàtics de vulnerar l'exercici de les llibertats, l'exercici del dret de manifestació, del dret de reunió, del dret d'expressió, són drets fonamentals de la democràcia. Los actos que comete la ultraderecha, la mayor parte de ellos quedan impunes. Eso es así. Les contínues agressions se segueixen produint perquè no n'hi ha ningú que es pare peus als feixistes. Si ho fiquem en la balança, la gent que defensa la llibertat, la gent que defensa la convivència és infinitament major a l'amenaça